El col·lectiu romaní de Catalunya va presentar a Montcada i Reixac la seva tradició i les seves reivindicacions amb motiu de la commemoració del Dia Internacional del Poble Gitano, que oficialment és el 8 d'abril. La Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya va triar el tram del Besòs que transcorre pel municipi per dur a terme un acte amb un marcat simbolisme. Les desenes de persones que hi van participar van dipositar al riu pètals de rosa, que simbolitzen la llibertat, i espelmes senceses en record de les víctimes de l'ètnia que han mort o han estat perseguides al llarg de la història pel fet de ser i voler continuar sent gitanes. La commemoració va comptar amb la presència d'una nodrida delegació de l'Ajuntament. El col·lectiu celebra el 8 d'abril des de l'any 1971, quan també es va crear la seva bandera. El blau simbolitza el cel, el verd, el camp, i la roda, el nomadisme, al qual s'han vist obligats a viure al llarg de la història. Tot i considerar que Catalunya, amb 500 anys de tradició romaní, és un model d'integració i de respecte per als gitanos, diuen que encara hi ha feina a fer. És un dia per reivindicar la situació en què s'encontra el poble gitano. Decirle, darle un toque de atención a las administraciones, que hay un pueblo con una tradición, con 500 años de antigüedad aquí en Cataluña y que necesita su atención. La crisis que hay siempre afecta siempre a la parte más débil. Por desgracia, el pueblo gitano es una de las partes más débiles porque no tiene ni formación ni tiene la preparación adecuada para hoy, para ocupar los puestos que tendría que ocupar. También quiero dar un toque de atención a las administraciones, que deben hacer también algo, un acto de democracia, y entrando también, incorporando gitanos también dentro de las administraciones. Els representants dels gitanos consideren que l'actual context de rescissió afecta amb intensitat aquest col·lectiu, especialment per la manca de formació. La Federació d'Associacions Romanís de Catalunya, on viuen 100.000 dels 14 milions de gitanos que hi ha arreu del món, treballa per fomentar la inserció social i educativa de l'ètnia, fent especial èmfasi en els joves i les dones, amb un model de treball que intenta equilibrar el manteniment de les tradicions amb la integració social.